Mire, senyora Johnson, li tinc que dir, tinc que començar de la mateixa manera que ha començat el representant del Partit Socialista, dir, no m'ha contestat, no m'ha contestat a moltes coses de les que li he preguntat. Li he parlat sobre el balanç del pla d'espais turístics, no m'ha dit res. Li he preguntat sobre el que pensen fer amb el tema dels BICs que no tenen pla especial de protecció, no m'ha dit res. Sobretot no m'ha dit res ni de l'IBAM i la senyora Císcar, ni de Teatres de la Generalitat de la senyora Gil Lázaro, ni del Sant Pius V ni Padolmos, i sobretot no m'ha contestat, no m'ha dit absolutament res sobre el tema de la producció editorial i la transició al llibre digital, que em sembla que és un tema molt important. Ha dit que cultura i esport forma part de la formació de les persones, i això l'únic que fa és donar-me la raó del que li he dit al principi, que fan turisme. Si forma part de la formació de les persones, el lògic és que estigui en cultura i educació, i és que és de sentit comú, vull dir, no fa falta que el faci molt el cap. Si ho posen en turisme, precisament és per a justificar les despeses en els grans esdeveniments sobre la base que això és cultura i això és esport, quan no és cultura ni és esport. És una altra cosa, és un espectacle que costa molts diners i que té una dubtosíssima rendibilitat social. I li torno a dir, és molt senzill, no fa falta calfar-se molt el cap. Si tenim persones que van a pegar unes retallades espectaculars en els fons públics i que serien capaços de fer aquests càlculs sense ningú tipus de problema. Què costen aquests esdeveniments? Quins beneficis donen? I aquests diners, si es gastaren en una altra cosa, quin benefici tindria? És senzillíssim, i tant que sí, és molt fàcil de fer. Per què no ho fan, això? Perquè no els interessa, perquè les finalitats que vostès volen estan per damunt de qualsevol altra cosa. I aquestes finalitats no és el benestar dels valencians i les valencianes, des de no és la cultura, ni és l'esport, ni res d'això. L'altre dia del subconscient, quan ha parlat d'aixes coses, ja després ho ha volgut torcar, però la veritat és que no ho ha pogut torcar. I després ens ha contat una sèrie de coses que no són massa certes. Teatres i el tema del circuit teatral valencià. Vostè diu, no és que no s'ha llevat, no, perdona. El que s'ha fet és agafar el nom que hi havia al circuit teatral valencià i posar-li una altra cosa que no és el circuit teatral valencià. Si és pel nom, existeix, clar que sí, però el contingut és molt diferent, perquè el circuit teatral valencià era un organisme autònom, funcionava de forma independent de l'administració, en la que hi havia un conveni en el que la Generalitat Teatres concretament pagava la meitat dels caixets de les companyies, feia càrrec directament ella. I ara el que hi ha és una cosa que segueix dient el circuit teatral valencià, en el que es posen uns diners a que els ajuntaments poden concursar i es donen una subvenció. I és molt diferent, molt, molt, molt diferent una cosa de l'altra, perquè la subvenció vostès la donen a qui li dona la gana, i de l'altra forma eren els ajuntaments. És que sí, senyora, i si no ho sap això és perquè no està molt ben informat probablement d'esta qüestió. Perquè a més els gestors que tenen teatres de la Generalitat Valenciana, ja li dic jo, ja li ho vaig dir també a la senyora Miró, que a més és amiga meva, que apanyar estaven ells, i si vostè es manté, apanyar queda també. Bé, i vol que li expliqui per què les companyies valencianes fan producció en castellà? Diu, tindré que explicar jo això, potser també, perquè pareix mentida. Lògicament, si vostès no exigeixen això, és molt difícil que les companyies ho fan, perquè les companyies, com del que fan així, del que trauen així del País Valencià, és incapaç de que puguen viure, no poden viure d'això, perquè l'administració cada volta està més abandonat, tenen que fer els espectacles com a mínim bilingües per poder-les traure fora. I moltes voltes el que fan és fer-les directament en castellà, perquè total, per el que tenen que fer així no res, es prefereixen fer-les en castellà i anar-se'n fora. I per això al final la producció del teatre en valencià és molt curteta, perquè és que tenen que discriminar positivament el valencià, perquè és una llengua minoritzada que està en pitjor situació social que el castellà. I si no la prioritzen, que és el que vostès no fan, no la prioritzen, fan 4 actuacions que, per quedar bé i poder vindre i dir, no, fem un cicle en valencià de no sé què. Això és el que vostès fan en la promoció de la llengua. El tema del doblatge, bueno, poden dir missa, però si no li paguen a les companyies ja poden, encara que doblen el que siga, perquè les companyies no el cobren, doncs apanyats estem. I el tema de l'evolució del teatre es pot dir moltes coses de per què hi ha més gent i per què hi ha més espectacles, hi hauria que parlar del punt de partida, del tipus d'espectacles que es fan i de moltes altres coses més. I volia acabar en 2 coses. El tema de l'esport base, mire, de veres, no s'esforça, per molt que diga, vull dir, perquè a més qualsevol persona que tingui alguna mínima relació amb l'esport base sap que està una perra i que les federacions es dediquen, perquè no tenen altre remei, a extorsionar, entre cometes, estic parlant un terme que potser estan fora de lloc, extorsionar a les persones que es dediquen a fer aquest esport base o que tenen els fills per a poder tindre recursos per a poder mantenir les activitats.
I acaba el tema de les biblioteques i del llibre. Mira, els pressupostos d'enguany, menys 35% activitat lectora, menys 70% formació personal a biblioteques, menys 65% premis edicions, menys 40% ajuda a la producció editorial de llibres en valencià. Eixa és la seva política i el que més són brindis al sol. Per a finalitzar